caiguda dona sentit als castells. Caure és l'obstacle, la dificultat que s'ha de vèncer, el preu que adoba l'ambició d'aquest grup de dones i homes immersos en la catarsi de les seves pells, suors, esbufecs. Aquest manyoc humà d'extremitats i energia aixeca del no-res torres delicades, trencadisses, que desafien insolents les lleis universals. Observant les caigudes, hom es contagia d'humanitat i veient llurs xicots com s'aixequen, desafiant el dolor, esperitats pel triomf o lamentant el fracàs, hom nota com se li erissa l'escorça i se sent cofoi de ser mediterrani, d'aquest mar que ens inunda del caràcter de la víscera i del crit desinhibit, que ens fa celebrar, plorar, bategar, transpirar, que ens fa sentir. Caure per tornar-se a alçar. Caure de ben amunt. Caure en l'intent. Caure i creure. Caure com els xicots. Caure i renéixer. En Joan Sol, vilafranquí, un casteller romàntic i carismàtic, havia tombat per totes les places on s'hi feien castells. Per Santa Úrsula del 1978, la colla Jove Xiquets de Valls va carregar el seu primer 5 de 8. Tornant cap a Vilafranca, a mig camí, va demanar al conductor que donés el tomb. No es creia el que havia vist i no podia esperar més d'anar a saludar i felicitar la colla Joves. Des de la seva sinagoga castellera, amb semblant despertaria o presidint un àpat de forma i contingut tradicional, amb seques, tonyina de barril, mel, mató, fruits secs i un porró de vi de la contrada, traficava amb informació i regalava efusió i conversa als qui l'interpel·laven sobre faixes, gralles o canalla. En Fèlix i en Lluís, els germans Ill, s'havien acostumat des de petits a veure les llambordes de les places de ben amunt. Ells eren els que les veien més xiques. Ho feren primer al Vendrell, amb els nens, i més tard a Vilafranca, amb la colla de Gana. Ells tres, juntament amb el neguit, la tenacitat i la passió pels castells de molts altres xicots, són els responsables que durant els darrers 25 anys Vilafranca hagi comptat amb 2 colles castelleres de manera ininterrompuda.
Després d'haver estat reclutant gent i assajant a la intempèrie de la plaça dels Porcs durant uns quants mesos, l'11 de setembre de l'any 1982, aquell grup d'entusiastes castellers fan la seva primera actuació en públic. S'estrenen en motiu de la inauguració de la remodelada Biblioteca Torres i Bages, amb camisa rosat vermellós, del mateix color que la primera colla que havia sorgit a la vila l'any 1948, i amb el nom de Xicots de Vilafranca, fent referència, com altres colles, al mot amb què s'anomena els joves de la vila.